Vall 71, Cesa 76. Ha perdut l'equip d'Oriol Pozo, que competeix amb l'absència ja recurrent de Boris Boikov i les molèsties físiques de Marcus Vinicius, el jugador franquícia que ha acabat sumant més de 21 minuts de pista i 8 punts, però no en la situació física idònia. Tot això pesa en el conjunt ballenc, que s'estrenava avui com a local en el 2022. Encara no havia jugat aquest nou any davant la seva afició. Partit amb alternatives constants, on ha començat millor el Valls i on ha acabat marxant al descans un punt per sota, tot per decidir-se les acaballes. Per cert, aquí veiem Jordi Balaguer, tècnic del Cesa i que també ho va ser del Valls en dues etapes diferenciades. La darrera d'elles just abans de la incorporació d'Oriol Pozo al conjunt de la capital de l'Alt Camp. Un parcial de 0-5 a les acaballes del darrer quart ha acabat decantant el partit a favor del Cesa. Quedaven 2:45 i l'empat en el marcador 69-69 ho deixava tot per decidir-se. Adrià Trobé, 14 punts, ha estat el màxim anotador dels locals, mentre que Codinax, amb 19 punts, ho ha estat del Cesa, per ser un equip millorat les últimes setmanes, on hi juga Josep Soler, jugador del Valls i ballenc, a més, i on hi ha també Javi Guirau, ex de l'AET Torreforta i un efectiu amb experiència a categories superiors, tot un jugador habituat a sumar molts i molts punts per les seves plantilles. Així el Valls, que es despenja un palet de la part capdavantera, que es queda amb un balanç de 9-5 i sobretot que té motius per estar preocupat davant aquesta manca de rotació extensa a l'hora d'afrontar els partits i que pot fer-se encara més evident a les acaballes de la fase regular. Dissabte, atenció, perquè tenim derbi CBT Valls, serà a les 7 de la tarda al Serrallo i en directe a TAC12.